La resposta de l'expert. Avui tenim resposta d'algun expert que ens porta la Rosana, com sempre. Rosana, tu diràs a quin oient responem avui? Doncs mira, avui responem en Pere, que ens traslladava per correu electrònic una consulta força interessant. La veritat, té 4 places d'aparcament en propietat al mateix pàrquing, d'un total de 30 que n'hi ha. A l'hora de prendre decisions en junta, ell creu que li correspondrien 4 vots, perquè ve que paga 4 parts quan hi ha despeses de comunitat. Però es veu que els seus veïns no ho tenen del tot clar. Això de com s'ha de votar si és propietari de 4 places. Ell vol saber si li corresponen efectivament aquests 4 vots o no, o només un. Per donar-li resposta a en Pere hem contactat amb el Lorenzo Viñas, que és gerent del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona-Lleida. S'ha de veure, en primer lloc, l'escriptura de propietat per veure si és una comunitat pro indiviso, que es diu, o sense dividir, o bé si es tracta d'una comunitat horitzontal dividida per quotes de coeficient. Si es tracta d'una comunitat dividida per quotes de coeficient, cada propietari té un percentatge de coeficient de propietat. En aquest cas, en Pere només tindria un vot, però les decisions s'han de prendre per doble majoria. I què vol dir això? Com es pren una decisió en una comunitat així? Com es compta això de la doble majoria? Escolteu el que ens explica el nostre expert. La doble majoria ve a determinar que és el vot, el número de vots de les persones que votin a favor d'aquell acord, més que a la vegada, millor dit, que a la vegada representin majoria de quotes de coeficient. És a dir, si es vota una proposta, a més de tenir majoria de vots favorables, aquesta proposta necessita que els propietaris que estiguin a favor tinguin, entre tots ells, la majoria del percentatge de coeficient, és a dir, més del 50% de coeficient, sumats tots aquests percentatges que té cadascú. Si no hi ha la doble majoria, doncs no es podria prendre aquest acord. Una altra possibilitat, si la comunitat, com dèiem, és proindiviso, és a dir, que no està dividida per coeficients. En el cas d'una copropietat compartida de 30 places d'aparcament, en el cas de que no hi hagi divisió horitzontal, un propietari que té 4 places d'aparcament té el vot val per 4, és a dir, serien 4 vots sobre la totalitat de l'aparcament. I hem de dir que aquest és el cas més freqüent en el cas dels pàrquings, segons ens explicava Lorenzo Viñas, és a dir, que siguin pàrquings que no estan dividits per coeficient. Clar. I, per tant, si és així, el Pere tindria 4 vots, perquè no hi ha coeficients. Un per cada plaça que té. Exacte. No? Així que, Pere, mira't bé les escriptures, perquè depèn del tipus de propietat que es tracti, doncs les votacions s'hauran de fer d'una manera o d'una altra. Mira, hem après una cosa més avui, Sí, la veritat és que sí, era un tema una mica estrany, perquè té tota la raó, el Pere podia reclamar, no? Sí, però clar, depèn del tipus de propietat que sigui, doncs s'ha de fer d'una manera o d'una altra. Molt bé, Rosana. Doncs vinga, gràcies com sempre i ens veiem d'aquí una estona. Vinga, fins ara. Vagi molt bé, adéu-siau.